la sala Odal Pradell de l'Ajuntament de Ripoll ha repetit com a seu d'una nova sessió del consistori infantil. De nou, els regidors més joves de la corporació han fet un seguit de propostes de millora de la vila que l'equip de govern haurà d'analitzar si són viables o no. Per exemple, dotar de més il·luminació pública al sector de Caselles. M'han agradat totes perquè gairebé totes eren de millora del poble i pues, tot això és com bé i s'ha de recolzar. Però n'hi ha hagut una que en concret m'ha agradat molt, que ha sigut millorar la il·luminació a Caselles, perquè sí que és veritat que quan és a les fosques pues, està molt malament. Els 11 membres del consistori infantil valoren de manera molt satisfactòria l'experiència que estan vivint. Conèixer com funciona l'Ajuntament des de dins i fer noves amistats són alguns dels fets que més destaquen. Consistori és com una oportunitat per... O sigui, com de superació amb tu mateix i de donar-te en compte de hi ha molta gent que... O sigui, a mi m'ha fet com donar-me compte de hi ha molta gent que val la pena ajudar, no? I també he conegut a moltíssima més gent i m'he donat de moltes coses que abans no sabia de, doncs, del meu poble, que coses que dius que és raro que no sapiguessis del meu poble. I doncs, a mi m'agrada molt i jo m'esforço tot el que puc per millorar. La 7a edició del Consistori Infantil de Ripoll encara li queda recorregut. Hi ha més sessions previstes en un futur proper.